La cirurgia LASIK és una de les tècniques que fem servir més freqüentment. És una tècnica en la que fem una làmina sobre la superfície de l'ull, habitualment i actualment més assistida amb tecnologia làser també. Aixequem aquesta làmina i després apliquem el que en diem el làser excimer per moldejar, per corregir la forma de la còrnea. És una tècnica de cirurgia molt ràpida, molt precisa, que té darrere uns anys d'estudi i de seguiment que han demostrat que és una tècnica molt eficaç per corregir la majoria de defectes de graduació. Abans d'operar una persona cal estudiar-la, i cal estudiar-la com a persona i cal estudiar-la com a ull tècnicament. Aleshores, alguns casos són candidats per una cirurgia, que pot ser la de LASIK, que comentàvem, i altres per altres tècniques. Nosaltres el que busquem sempre és el que anomenem el procediment d'elecció, és a dir, aquell procediment quirúrgic que de forma més segura i més eficaç pot solucionar el problema d'aquella persona. I aquí tenim des de diferents tipus de làsers, a diferents tipus de lents intraoculars, diferents modificacions de la còrnea, diferents modificacions de les estructures de l'ull que anem valorant en funció de cada cas. Probablement, amb una persona jove que es vol operar de làser, es vol operar de cirurgia refractiva, les dues tècniques principals serien el làser o les lents intraoculars, i amb una persona en la que entrem en la fase de la vista cansada, considerem sobretot les lents intraoculars multifocals.